Bé, soc Borja Vendrell i pense com molts que este país necessita ja d'una vegada un canvi. Estem cansats tots del mateix govern de la dreta durant molt de temps i dels mateixos discursos i crec que ja és l'hora que hi hagi una alternativa creïble i que il·lusioni a la gent. No en tenim altra, i l'alternativa es diu Partit Socialista, encara que jo no soc militant, crec que és l'única opció que pot accedir a desplaçar a la dreta del poder, però el Partit Socialista al mateix temps necessita també un canvi profund per a poder accedir o per a poder realitzar i il·lusionar de nou a la gent i que es convertisca en el partit que il·lusiona la majoria dels valencians. Per això fa falta un nou lideratge. Jo no conec els altres candidats que es presenten a la Secretaria General, però crec que Jorge Garte té unes condicions que són fonamentals, que són per una banda la joventut, l'experiència i sobretot la il·lusió de liderar aquest canvi que pugui portar als progressistes una vegada més a governar este país.